La campanya per fer guanyar la independència al Parlament et necessita. Tu pots aconseguir 10 vots més a favor del sí. Aquest serà el teu lot de campanya. T'oferim arguments perquè els puguis compartir i et donem idees perquè puguis participar d'una gran conversa amb tothom. Tindràs la teva llista perquè no et descuidis cap de les persones amb les quals vols parlar. Ets un protagonista clau d'aquesta campanya. Podràs enviar postals pel canvi a totes aquelles persones que triïs i compartir materials explicatius amb els teus veïns, companys de feina i persones més properes. Agafa les targetes del sí i deixa-les en llocs visibles del teu entorn. Al bar quan paguis, al teu portal, als trens, als comerços on et coneixen. Trobaràs tot aquest material i d'altres dins el teu lot de campanya. No havia sigut mai tan fàcil implicar-te en una campanya a favor del teu país. Fes campanya. Aconsegueix 10 vots més i fes que guanyi la independència. Parlem d'independència. 27 de setembre, on tot comença.